Vista des de l'espai, la nostra Terra sembla tan preciosa com vulnerable. Des d'aquesta perspectiva, no podem fer altra cosa que preguntar-nos com Déu interactua amb aquest planeta blau i la resta de la natura. Si hi ha un Déu creador, quin tipus de relació té amb la seva creació? El bell disseny, evident en la naturalesa, suggereix de forma lògica una encarnació d'una saviesa artística i enginyera que transcendeix tot el que està dins de la nostra experiència diària. Si atribuïm la creació de la naturalesa a Déu, com és ell i com es relaciona amb la seva creació? La Bíblia posa Déu com el creador i sustentador de la vida. Estan separat d'ella, però cuidant-la. En altres idees sobre Déu o els déus, els panteistes creuen que Déu i la naturalesa són una mateixa cosa, per a res separats. Els deistes creuen que Déu era tot el que es movia al principi, però que ja no interacciona amb la natura. I els ateus asseguren que no hi ha cap Déu creador o qualsevol altre tipus de Déu. Així que un Déu inexistent no pot tenir cap relació amb la natura, sinó que aquesta és la causa de si mateixa. El biòleg francès Jacques Monod va exposar el materialisme ateu d'aquesta manera. L'antic pacte està fet trossos. L'home sap per fi que està sol en la insensible immensitat de l'univers, de la qual va sorgir només per casualitat. El seu destí no està definit en lloc, ni és el seu deure. El regne de dalt o la foscor de sota és decisió seva. El punt de vista ateu pot ser que alliberi els humans de la influència de Déu, però no dona una creació de la natura sense explicació. Proposa que, un cop la tens, la naturalesa és capaç de crear l'univers i la vida. El deisme té l'avantatge d'un Déu creant l'univers, però després fa la mateixa assumpció que l'ateisme, que sense major intervenció de Déu, la natura té la capacitat de crear vida. El deisme i el panteisme posen una mena de màgia a la natura, atorgant-li la capacitat de crear vida. L'ateisme és més clar, ja que prohibeix qualsevol tipus de màgia sobrenatural. La introducció de la màgia podria ser insatisfactòria, científicament parlant, però l'ateisme s'enfronta a un desafiament més difícil de forma filosòfica i empírica. Tracta d'imaginar l'origen dels éssers vius si les causes intel·ligents com Déu estan prohibides, definir els éssers vius com a naturals i de la naturalesa com una causa natural sona a un raonament circular. També preguntem-nos si volem utilitzar la ciència per verificar si la naturalesa o un creador intel·ligent realment va crear l'univers i a nosaltres. Restringir la ciència a explicacions naturals per als fenòmens naturals només dona una resposta possible. Els murs de pedra trobats al llarg de tot el món il·lustren el problema. Aquests murs estan compostos per pedres sense ciment, que es mantenen unides per la gravetat i altres lleis naturals. Els murs operen per lleis naturals, però la creativitat d'uns constructors intel·ligents explica el seu origen. Si els murs de pedra es definissin com naturals i només estiguessin permeses les explicacions naturals, no hi hauria cap manera de demostrar que els murs de pedra són el producte d'efectes directes dels humans intel·ligents. De la mateixa manera, restringir la ciència a únicament les explicacions naturals, tal com fa l'ateisme materialista, crea una expectació raonable que atribuiria a la naturalesa facultats que no té en realitat. L'única manera en què la ciència pot determinar si els murs de pedra són o no el producte de les forces naturals o d'un agent intel·ligent és abandonant primerament les preconcepcions naturalistes sobre el que podria haver causat aquests murs i permetent la possibilitat que éssers intel·ligents van jugar un paper en la seva producció. Sense tenir en compte la possibilitat de la intel·ligència, la ciència de l'estudi dels murs es convertiria en parcial i dogmàtica. El mateix és cert en estudiar la vida un altre fenomen a la natura. De qualsevol manera, els humans que van construir els murs de pedra són part de la natura. No hem de sortir de la natura cap a una força sobrenatural per trobar la intel·ligència darrere dels objectes creats pels humans. Però si la intel·ligència està darrere de la natura, ha de transcendir-la d'alguna manera. Què podria ser? D'on ve? Com existeix fora de la natura? La creença que Déu transcendeix la natura és incompatible amb el panteisme
I els ateus no estan còmodes amb els fenòmens sobrenaturals que obren un munt de preguntes metafísiques. Qui va dissenyar el dissenyador? És una de les objeccions més comunes a la conclusió que la naturalesa sembla dissenyada perquè realment està intel·ligentment dissenyada. On acaba el disseny? És un viatge curt des de la ciència a la metafísica en mirar aquestes qüestions sobre els orígens. La metafísica és la filosofia esotèrica que va més enllà del món físic i tracta d'entendre les seves causes primordials. Poden les objeccions metafísiques contrarrestar l'observació empírica del disseny de la naturalesa? Sembla com si s'hagués fet la teoria abans de les dades, i així tot algunes persones creuen que les objeccions metafísiques realment contrarresten les observacions empíriques. Altres creuen que és raonable abordar les qüestions metafísiques tant amb observacions empíriques com amb respostes metafísiques. Aquest és el perquè el Déu cristià, creador i etern, que transcendeix a la natura, té sentit. En la naturalesa, tot té un començament, i per això requereix una causa. Un Déu etern, fora de la naturalesa, no està subjecte a les mateixes normes. El Déu cristià és una resposta metafísica que respon a l'observació de disseny a la natura. El disseny en la naturalesa no s'explica sense una causa eterna que inclogui la intel·ligència. Un univers etern, o energia, o fluctuació quàntica, o qualsevol altre principi etern, mancat d'intel·ligència, no explica la naturalesa. I explicar la naturalesa, utilitzant coses que són realment part d'ella com a causa de la seva creació, no té sentit. Però dir que Déu va actuar amb un propòsit en crear la naturalesa encara falla en explicar com Déu actua i les característiques de la seva relació amb la natura. Un deista diria que Déu va actuar en un temps passat, però que ara és distant i ja no està actiu. Un evolucionista teista podria permetre que Déu estigués actiu, però només en formes que no són detectables empíricament. Els creients en la Bíblia veuen en el relat bíblic una prova de la interacció de Déu amb la natura, tant en el moment de la seva creació com al llarg de la seva conseqüent història. Afegides a les evidències de disseny que van ocórrer al principi, hi ha alguna evidència específica de l'acció de Déu en la natura? Què passa amb els miracles? Són els miracles una evidència directa de l'acció de Déu? Argumentalment, la interacció de Déu amb la natura més dramàtica i profunda va ser quan Jesús va néixer i va viure com a humà. Déu, definitivament, es va convertir en part de la natura que ell va crear en primer lloc. Més enllà de tota pregunta, el misteri de la pietat és gran. Va aparèixer en un cos. Va ser vindicat per l'Esperit. Va ser vist pels àngels. Va ser predicat entre les nacions, va ser cregut en el món, va ser rebut en la glòria. Això sona com a una relació tan íntima com el Déu panteista, però diferent, ja que Déu encara transcendeix la natura i, tot i que es va convertir en part d'ella, ell no és el mateix que la natura. Aquí hi ha un marc de referència que pot ser d'ajuda a l'hora de pensar sobre Déu i la naturalesa. Sembla que Déu interactua amb la naturalesa de quatre formes diferents. Primer, com un paleta posant pedres en un mur de pedres. Ell actua directament com la causa primària de la natura. Segon, actua indirectament com una causa secundària usant altres aspectes de la natura, com un martell i un cisell per aconseguir els seus propòsits. Tercer, actua de forma contínua, mantenint la natura amb lleis immutables. I quart, actua de forma intermitent. Aquests quatre tipus d'interacció també actuen combinant-se entre si. Així que Déu actua amb una activitat contínua i primària, una activitat intermitent i primària, una activitat contínua i secundària i una activitat intermitent i secundària. Explorem què significa tot això. La diferència entre Déu actuant directament com a primera causa a la naturalesa i Déu actuant indirectament com una causa secundària pot il·lustrar-se en comparar dues accions diferents que resulten en la caiguda de les bitlles. Si tirés les bitlles amb el peu, això seria una acció directa o primària? Si tires les bitlles amb una bola de bitlles, les bitlles es caurien, però seria la bola qui les tiraria, no el meu peu directament. Tot i que el resultat final sigui el mateix i jo continuï sent la gent darrere de la caiguda de les bitlles, aquesta seria una acció secundària, no primària. També hem de dir que Déu actua de forma contínua o intermitent.
Déu actua de forma contínua per mantenir l'existència de l'univers. El fill és el resplendor de la seva glòria, la imatge mateixa de la seva substància, i qui sustenta totes les coses amb la paraula del seu poder, havent efectuat la purificació dels nostres pecats per mitjà de si mateix. Va seure a la dreta de la majestat en les altures. Déu sosté l'existència de l'univers de forma contínua. Les seves contínues accions primàries són tan consistents i de confiança que reconeixem els patrons de les seves accions com a lleis. Significa això que Déu és responsable de tot el que passa? No. Déu sosté els àtoms dels que estem fets. Però ell ens dona l'habilitat de prendre decisions. Per exemple, l'activitat contínua de Déu sosté els àtoms dels que estan fetes les nostres sabates, però no decideix per nosaltres quina sabata ens posem primer. Les lleis naturals tenen una regularitat en tot l'univers. En elles s'inclouen les forces fonamentals, com la gravetat, les forces nuclears i la força electromagnètica. Aquestes lleis també inclouen els valors de les constants físiques, com ara les masses de les partícules elementals, la velocitat de la llum, la constant de Planck i altres. El nombre conegut de lleis generals de la natura, amb les quals opera l'univers, és sorprenentment petit. Els científics estudien les lleis naturals per predir què passaria en vista d'un conjunt de circumstàncies. D'aquesta manera, l'exercici de la ciència està basat en la consistència de l'acció contínua de Déu. Si Déu deixés d'actuar d'aquesta manera consistent, l'univers es convertiria en un caos o fins i tot deixaria d'existir. A més d'actuar de forma contínua, Déu també actua de forma intermitent. Els éssers humans actuen com agents voluntaris per fer alguna cosa especial de tant en tant, un regal o un acte especial de bondat. Déu també actua com un agent voluntari de maneres especials. L'acció primària intermitent de Déu pot causar esdeveniments que són percebuts com miracles sobrenaturals. Els miracles són esdeveniments que no podrien haver estat predits a partir de l'estat de la matèria anterior i que no podrien haver passat sense l'acció d'un agent intel·ligent. Els esdeveniments sobrenaturals normalment són consistents amb les lleis generals de la natura. Tanmateix, en teoria, podrien ocórrer excepcions. Per exemple, si Déu va crear mitjançant un procés com el Big Bang, no coneixem cap llei que es pugui aplicar al procés. D'altra banda, no hi ha cap raó per suposar que Déu va haver de trencar les lleis de la física per transformar l'aigua en vi, ressuscitar els morts o calmar una tempesta al mar. La ciència pot ser que tingui dificultats a l'hora d'analitzar esdeveniments sobrenaturals, ja que un no pot observar com Déu fa miracles, només que els fa. Una tercera classificació de com Déu actua a la naturalesa és l'acció secundària contínua. Els sistemes ambientals, per exemple, segueixen la llei general de la naturalesa. Així tot, el temps ambiental específic no pot estar directament manipulat per Déu. Ell causa el temps de forma secundària o indirecta, en lloc de primària o directa. Els sistemes ambientals poden comparar-se amb màquines que treballen amb principis consistents, sense necessitat d'una guia externa. Revelen els efectes localitzats de les lleis generals. Déu també actua de forma intermitent per mitjà de la causa secundària. Sovint contesta les oracions d'aquesta manera. Per exemple, una família necessitada que prega per ajuda pot ser que trobi un paquet a la porta. El paquet pot haver estat posat aquí per un individu que ha estat instat o inspirat a fer-ho. Si aquest és el cas, Déu hauria actuat de manera directa en algú, fent servir aquesta persona com una causa secundària en la resposta a l'oració d'una altra persona. Alguns miracles bíblics semblen haver involucrat aquestes accions secundàries intermitents. Els exemples poden incloure l'ús del vent a l'hora de lliurar guatlles als hebreus en el desert, usant vespes per atacar els enemics i la boca d'un peix per portar una moneda com a ofrena de Jesús i Pere en el temple. Així, en cada cas, el procés secundari probablement fos iniciat per una acció divina primària. Déu va causar que el vent bufés, que les vespres ataquessin i que una moneda acabés a la boca d'un peix. Quan Déu va posar en marxa el procés, pot ser un misteri, però algun tipus d'acció primària sembla raonable. Gràcies a això, un miracle pot involucrar tant l'acció primària com la secundària. La ciència no pot predir miracles, però després que ocorrin, pot haver una mica d'èxit a l'hora d'analitzar els esdeveniments involucrant una causa secundària.
De qualsevol manera, la negació dogmàtica de la possibilitat d'activitat divina pot encegar els científics pel que fa a la possibilitat d'aquesta acció miraculosa. Com ja hem analitzat, per raons metafísiques, alguns neguen la possibilitat d'una acció divina en la creació. Alguns recolzen la seva posició argumentant que l'univers no està perfectament dissenyat, de manera que no pot haver estat creat per un miracle diví. Lucreci, temps abans de Crist, va argumentar: la naturalesa de l'univers confirma que no pot haver estat creat per nosaltres mitjançant el poder diví. Té massa errors. En temps més actuals, Stephen Jay Gould tria el mateix argument. La imperfecció li dona avantatge a l'evolució. Quin tipus d'imperfeccions van incitar aquests arguments? Gould creia que el dit gros o polze dels pandes gegants era un exemple d'imperfecció, mentre que funcionava perfectament per als pandes quan manipulen el bambú que mengen, està format per diferents ossos que els polzes humans. Gould va argumentar que el polze dels pandes era imperfecte, per tant, no estava dissenyat per a la funció que exercien, i Déu no ho hauria fet d'aquesta manera. Però per decidir si alguna cosa està mal dissenyada o simplement improvisat, sembla necessària una comprensió de què tenia en ment el dissenyador. Què passa si Déu només volia una mica de varietat en la forma en què funcionen els polzes? Com sabem que el polze del panda no funciona millor per la seva tasca en el tipus de polze que tenim nosaltres? Lògicament, un disseny imperfecte no vol dir que alguna cosa no estigui dissenyada. La veritable pregunta és: quina era la intenció del dissenyador? I com d'haver s'han fet aquestes intencions? Els cristians observen tot el bon disseny de la naturalesa juntament amb l'evidència de la bondat de Déu i el seu amor exemplificat en la vida de Jesucrist. A partir d'això, dedueixen que Déu ha de ser bo i que la rebel·lió del pecat realment té unes conseqüències horroroses per a tota la creació. Què passa amb els dolors d'esquena de la gent? O del fet que molts de nosaltres necessitem desfer-nos de les nostres queixals del seny? Aquests semblen dissenys que podrien millorar-se. Si estàs esperant perfecció en alguna cosa amb un propòsit aparent i falla, d'alguna manera, sembla un bon problema. Per exemple, quan un pont s'enfonsa pel seu deteriorament, per una fallada de fabricació o per qualsevol altra raó, la decisió suposadament no va ser la intenció del dissenyador. Els cristians creuen que vivim en un món embolicat en pecat, en el qual fins i tot els meravellosos dissenys com el cos humà poden fallar. A l'anteriorment perfecte món que va crear Déu ja no és perfecte i tot el sofriment és una conseqüència. L'apòstol Pau ho va exposar d'aquesta manera: perquè sabem que tota la creació gemega a una i a una està amb dolors de part fins ara, i no només ella, sinó que també nosaltres mateixos, que tenim les primícies de l'Esperit, nosaltres també gemeguem dins nostre, esperant l'adopció, la redempció del nostre cos. El pecat sembla una explicació raonable de dissenys que fallen d'alguna manera sota les condicions actuals, però què passa amb les coses que semblen molt ben dissenyades per fer coses molt dolentes? Els ullals d'alguns escurçons verinosos exemplifiquen perfectament aquest problema. Cada ullal actua com una llarga agulla buida, hipodèrmica unida a unes glàndules verinoses, amb la qual poden introduir el verí a la víctima. I els ullals es dobleguen a l'interior de la mandíbula superior de manera que no es pugui mossegar a si mateixa, o són llargs i pengen fora de la seva boca on no pugui danyar-la ni fer-li nosa. És un mal de cap intentar explicar alguna cosa així com una cosa diferent a un sistema dissenyat per injectar verí en altres criatures. El problema amb dissenys com aquests no és que no semblin dissenyats, sinó que provoquen moltes preguntes sobre el caràcter del dissenyador. Ensenyen el per què és tan important agafar la Bíblia com un tot, no agafar una mica d'aquí i d'allà perquè encaixi al nostre gust. La Bíblia clarament estableix que Déu és el dissenyador de totes les coses. L'apòstol Joan va dir que a través d'ell totes les coses van ser fetes. Sense ell, res del que ha estat fet va ser fet. Però recorda que la Bíblia també ens diu que el món que veiem avui no està sol trencat a causa del pecat, també està maleït. Una explicació per l'aparent maldat en el disseny que veiem, des de les serps fins als paràsits o les plantes amb punxes, és que són el resultat de la maledicció de Déu a la Terra després de la decisió d'Adam i Eva de pecar. Després va dir l'home: ja que t'has escoltat la teva dona i has menjat el fruit de l'arbre que jo t'havia prohibit, la Terra serà maleïda per culpa teva. Tota la vida passaràs fatigues per treure'n aliment. La terra et produirà cards i espines i t'hauràs d'alimentar d'allò que donin els camps.
Això fa que Déu sembli una mica dur. La Bíblia revela Déu com amorós i bondadós, però no com un alegre i vell avi que vol recompensar tant el bo com el dolent. Ell és misericordiós, però exerceix la justícia. Per això, ja que rebem la possessió d'un regne incommovible, no deixem perdre aquesta gràcia i donem així a Déu un culte que li sigui agradable, amb temor i submissió, perquè el nostre Déu és un foc que devora. Moltes persones troben la idea d'un Déu que executa judici com pertorbadora i alguns intenten ignorar el judici de Déu. Però hi ha un altre personatge a l'Escriptura que pot explicar almenys part del disseny malvat. I va ser llançat el gran drac, la serp antiga, que es diu Diable i Satanàs, el qui enganya el món sencer. Va ser llançat a la terra i els seus àngels van ser llançats amb ell. La Bíblia ens explica que Satanàs està actiu a la Terra. Algunes persones creuen que ell és capaç de retorçar la creació original per crear el mal que veiem avui dia a la natura. Molt d'això depèn de quanta creativitat estiguis disposat a atribuir-li al diable. Fins i tot, jutjar si alguna cosa en la naturalesa és dolenta o no depèn molt de les idees de cada un sobre Déu. Sense Déu, el bé i el mal no són realitats objectives. Les coses simplement són de la forma que són. Un Déu bo, com el Déu creador cristià, no explica per si mateix la presència de maldat en la seva creació. Tant si creiem que la maldat en la naturalesa és el resultat de la maledicció de Déu o de la feina del dimoni, la Bíblia proveeix un clar marc de referència en què un bon Déu pot existir mentre la maldat també existeix. Però tornem al dimoni. Les malediccions i les conseqüències depriments del pecat en la nostra discussió sobre la relació de Déu amb la natura. Semblen haver dues preguntes diferents sobre la interacció de Déu amb la natura. La primera té a veure amb com la natura, inclosa la vida, va arribar a ser. La segona té a veure amb el rol que juga Déu en la natura. Mentre Déu pot interactuar amb la natura avui en dia de forma directa, indirecta, contínua, intermitent, la creació de la naturalesa i de la vida específicament és un clar cas d'acció directa i intermitent. A l'hora d'estudiar l'activitat de Déu en la naturalesa, és important distingir entre les preguntes dels orígens i les de l'operativitat. Els orígens són esdeveniments de només una vegada, anomenats singularitats, mentre que les operacions ocorren de forma contínua. Només perquè tinguis una bona entesa de les operacions no vol dir necessàriament que tinguis una bona entesa dels orígens. Pensa en un cotxe com a exemple. Un bon mecànic entén els principis que regeixen el funcionament dels automòbils i és capaç de mantenir la maquinària en bon estat o fer reparacions quan cal. Pot semblar que un mecànic sàpiga tot el necessari que cal saber sobre els cotxes. Però probablement no tingui un coneixement detallat de com es va fabricar el cotxe. Potser mai hagi estat en una fàbrica de cotxes i fins i tot, si hagués estat, el més probable és que, tot i així, no estigui familiaritzat amb les transaccions financeres necessàries per recolzar el cost de producció del cotxe, la gestió necessària per coordinar els contractes amb els proveïdors de peces o l'enginyeria usada a l'hora de programar robots que soldin la carrosseria del cotxe. Per aquestes i moltes altres raons, estaríem en el cert en mostrar-nos escèptics davant de qualsevol mecànic que assegurés que en la fabricació d'un cotxe no es requereixi de cap procés que no utilitzi o s'usi algun principi que no conegui. Els científics són una mica com el mecànic. Observen molts processos físics funcionant en la natura, però cap d'ells ha vist alguna vegada l'origen de l'univers o de la vida. La consistència del funcionament de la naturalesa, estudiada pel mitjà de la ciència experimental, pot ser que no pugui explicar l'origen de la vida. De fet, hi ha indicacions de pes que ho fa. Per això és útil considerar qüestions sobre els orígens com una categoria separada del funcionament de la natura. Els orígens, com la creació de l'univers, són, per definició, esdeveniments de solament una vegada. És difícil per la ciència estudiar aquestes singularitats, tant si aquests esdeveniments són orígens o miracles. Només perquè alguna cosa sigui una singularitat, un miracle no vol dir que sigui una violació de les lleis naturals. La ciència pot no ser capaç d'explicar els miracles, però això no vol dir que no tinguin lloc i que pugui tenir més a veure amb una incapacitat de veure el que Déu estigui fent que amb la incapacitat d'entendre el mecanisme físic.
Les singularitats, com la creació de la vida, no són una amenaça per a la pràctica de la ciència. Són només un problema si un adopta la posició filosòfica que Déu està lligat i no pot actuar en les singularitats. La ciència se centra en fer observacions, crear teories i deduir hipòtesis que es puguin provar empíricament. Així que, mentre la informació sobre l'origen de la vida i de l'univers pot aportar evidències raonables, la ciència pot informar de l'estudi d'esdeveniments sobrenaturals, com ara la creació. Us anunciem allò que existia des del principi, allò que hem sentit, que hem vist amb els nostres ulls, que hem contemplat, que hem tocat amb les nostres mans. Us parlem de la paraula de la vida. Creure en l'origen de la història bíblica no fa la ciència irrellevant. L'evidència física de l'esdeveniment singular que anomenem creació està disponible al món natural i assequible a tothom. Un creacionista s'acostarà tot al regne de la ciència experimental de manera molt similar a qualsevol altre científic, amb una gran excepció. Els científics que creuen en el Déu cristià no es desfarien immediatament de la possibilitat de forces sobrenaturals treballant en l'univers. A causa de la seva oberta filosofia, els científics que creuen en la Bíblia són capaços d'acceptar l'evidència de disseny que altres científics poden tenir problemes per explicar.